Hola a totes i a tots. Avui parlarem d'una pregunta que ens toca a tots. L'escola t'ensenya a ser lliure i a pensar? O simplement et prepara per a tindre un treball i obeir? Perquè l'home que ens va fer aquesta pregunta i va dedicar la seva vida a respondre-la és Henry Giroux, un professor i pensador estadounidenc que va néixer en 1943. Ell és un dels pares dels que anomenem pedagogia crítica i va destacar com una de les veus més reconegudes que abordaven aquest tema en l'època. La seva obra fa una gran reflexió sobre l'educació principalment, però també esmenta altres aspectes de la societat com els mitjans de comunicació o la cultura. La idea de l'escola de l'autor no s'acosta a un espai neutral on ens transmeten els coneixements. El veu com un lloc social i polític usat per a formar els nous ciutadans crítics amb un fi major que ens transformar la societat en una nova més justa i democràtica. Però no únicament és teòric. La seva manera de veure les coses per diversos filtres i temàtics com la història, cultura, sociologia i l'educació, amb la finalitat de crear una reflexió sobre els responsables de l'ensenyament, sobre els quals reben aquest ensenyament, els propòsits i els valors amb els quals s'ensenya. En aquest episodi veurem per què Giroux diu que l'escola i la cultura són camps de batalla i com ell ens ensenya a usar l'educació com una eina per a defender la democràcia i la justícia, especialment en un món ple de xarxes socials i notícies falses. Giroux comença a pensar i escriure amb força en els anys 70 i 80, però la seva obra és molt actual. És l'època en la qual el neoliberalisme comença a dominar. La idea que tot, fins i tot l'educació, ha de funcionar com un negoci. Per a ell, això és prou perillós. El món es torna més global, el consumisme es dispara i de sobte els mitjans de comunicació, la publicitat i l'entreteniment ja no són sol oci. Es transformen en una nova escola que ens ensenya constantment què hem de fer, com hem d'actuar i què és normal. Pel que Giroux es pregunta, si la cultura ens està educant, qui controla eixa educació? Giroux no trau les idees del no-res, és a dir, ell es nodreix d'una tradició de pensadors que es pregunten com funciona el poder, com de Paulo Freire. D'ell aprèn la idea que l'educació ha de ser una pràctica de llibertat perquè les persones prenguin consciència de la seva situació i la canvien. No és només adquirir coneixements, és adquirir poder. També, de la teoria crítica de pensadors europeus, presa la necessitat d'analitzar i desemmascarar les estructures de dominació subtils que operen a través de la cultura i la tecnologia. Giroux mira aquests pensadors europeus que bàsicament es van preguntar qui té el poder i com ens l'amaga? Així que, en altres paraules, la teoria crítica és l'eina de Giroux per a desemmascarar o llivar-li la careta a aquests missatges culturals i tecnològics i veure com ens estan limitant o controlant sense que ens adonem. En quant a la societat, en el període en què Giroux desenvolupa el seu pensament, la societat no estava en calma. Hi havia una gran tensió a causa de l'augment de la desigualtat econòmica, ja que el model de mercat feia que la riquesa es concentrara cada vegada més afectant les classes treballadores i minories. Això es reflectia directament en l'educació pública, que va començar a ser desfinanciada i pressionada per enfocar-se només a donar habilitats laborals, deixant de costat la formació de pensador. A més, el poder dels mitjans de comunicació creixia enormement, modelant l'opinió pública i promovent un consumisme que feia que la gent es distraguera dels assumptes polítics. Tots aquests factors van crear un ambient d'apatia cívica que per a Giroux amenaçava la salut de la democràcia. Parlem ara de Henry Armand Giroux. Ell va néixer en 1943 a Providence, Rhode Island, els Estats Units. És important notar que prové d'una família d'immigrants canadencs, la qual cosa d'alguna manera li va donar des del principi una perspectiva d'observador de la cultura americana. Respecte a la seva formació és impressionant. El seu procés va ser el següent. El fonamental és que els seus primers anys de treball es va passar ensenyant en un institut. Aquest va ser el seu veritable laboratori, on va veure com el sistema educatiu perpetuava la desigualtat en les vides dels seus alumnes. Una experiència directa que li va mostrar que l'educació no era neutral, sinó una lluita política. Després de veure aquests problemes a l'aula, Giroux va entendre que necessitava un marc conceptual poderós per a combatre'ls i per això va tornar a estudiar per a obtindre el seu doctorat en la Universitat Carnegie Mellon. Aquest títol no va ser el final d'un camí, sinó el mitjà per a construir la pedagogia crítica basada en el que havia observat.
Finalment, una vegada doctorat, va usar aquesta formació per establir-se com a líder en el camp, publicant les seues obres fundacionals, demostrant que tota la seva trajectòria es basa en el coneixement que va adquirir a l'aula, com la seva primera i més important escola. La vida de Giroux es pot dividir clarament en 3 grans actes, tots connectats per la seva lluita contra la injustícia. La primera etapa va ser la del descobriment, quan va ser mestre de secundària. Així va prendre consciència que l'educació no era neutral, sinó un espai on es jugaven les desigualtats socials. Després va vindre l'etapa fundacional, a partir dels anys 80, on ja, com a acadèmic, funda i consolida la pedagogia crítica als Estats Units. El seu objectiu era donar-li als professors eines per a desafiar l'statut quo. Finalment, entrem en l'etapa de la pedagogia pública. Així, Giroux expandeix la seva crítica més enllà de l'escola, convertir-se en un crític cultural que analitza com els mitjans, la tecnologia i la política neoliberal funcionen com a poderoses forces d'adoctrinament contra els jóvens i la democràcia. Ell segueix molt actiu i publicant avui dia. La seva final no és un punt de quietud o de retir, sinó un present molt actiu. S'ha convertit en un dels crítics culturals més persistents de la política i la cultura contemporània. Actualment és professor en la Universitat McMaster al Canadà i la seva veu s'ha tornat més urgent que mai, analitzant els desafiaments de la desinformació, l'autoritarisme i els atacs a l'educació pública. Entre les seues obres més destacades trobem Theory and Resistance in Education. Així estableix la base de que l'escola no és un lloc neutral, sinó un espai de lluita on s'ha de practicar la resistència i la crítica. És un manual perquè el professor es veja com un agent polític. The Stolen Innocence s'enfoca en com la cultura popular i els mitjans de comunicació s'engresten la vida i la imaginació crítica dels joves, espentant-los a ser només consumidors. America's Education Deficit and the War on Youth, la seva obra més recent. En ell, Giroux denuncia que les polítiques neoliberals han declarat una guerra real contra la joventut, llevant-los l'esperança i desmantejant el seu accés a una educació de qualitat. Les seues 2 innovacions més grans són el professor com a intel·lectual transformador. Diu que el docent no pot ser un simple tècnic que seguís un manual d'instruccions. I la pedagogia pública sosté que els mitjans de comunicació, el cinema, les xarxes socials i la publicitat són esferes pedagògiques. L'influència més crucial per a ell, sense dubte, és Paulo Freire, de qui va prendre la idea central de l'educació com a pràctica de la llibertat i la conscienciació, ajudant a les persones a adonar-se de la seva pròpia opressió perquè puguen actuar i canviar el món. Des dels pensadors europeus com Gramsci i l'Escola de Frankfurt li van ensenyar a analitzar i desemmascarar com el poder no sols s'excedeix per la força, sinó a través de l'hegemonia cultural i el consumisme. L'influència que va generar a la seva època començà a la publicació de les seues obres clau als anys 80, on les idees van ser altament disruptives i van generar un gran debat en el món acadèmic i educatiu. La seva principal influència va ser en el camp de la pedagogia crítica, on es va convertir ràpidament en una de les veus més importants de parla anglesa al costat de Peter McLaren. El seu treball va impactar directament als professors, donant-los un llenguatge per veure l'escola no sols com un llenguatge neutral, sinó com un espai polític. En aquesta època va ser criticat per molts sectors conservatius i tradicionals per polititzar l'educació. No obstant això, la seva insistència a veure el docent com un intel·lectual transformador va inspirar a tota una generació educadora a lluitar contra les retallades pressupostàries i la mercantilització d'ensenyament que començava a avançar amb força. En canvi, quan parlem de la influència que ha generat actualment, és impactant perquè, encara que la pedagogia crítica ja és una tradició establida, els seus conceptes són essencials per entendre el nostre món, que està marcat per la crisi de la veritat i la polarització política, amb el creixement de les notícies falses i el poder il·limitat de les xarxes socials. La pedagogia pública que ell va desenvolupar es torna crucial per a l'alfabetització mediàtica de les escoles, donant-nos eines per a qüestionar tot el que veiem en línia. A més, l'autor
Es manté com una veu líder en la crítica als moviments autoritaris i populistes del nostre temps, analitzant com la por i l'apatia afableix la democràcia. En resum, la seva influència actual radica en la seva capacitat per diagnosticar els problemes més urgents de la nostra societat i oferir a l'educador un paper central per a resoldre. Continua sent el defensor més vocal de l'educació com un bé públic i no com un negoci. Ell va trencar amb la idea que l'escola és neutral. Va ensenyar que l'educació no és només per a passar exàmens o aconseguir treballs. La seva gran aportació és que haver elevat la pedagogia al rang de la pràctica moral i la política, l'objectiu final de la qual és la emancipació. Giroux és el que pren la lluita per a la justícia social de Freire i la porta al nostre temps, insistint que la tasca més important del professor és deixar de ser un tècnic i convertir-se en un intel·lectual transformador. Si volem que la democràcia sobrevisca al consumisme i a la desinformació, hem de formar a ciutadans que qüestionen el poder. Eixe és el llegat i l'esperança radical que ens deixa Giroux. I amb tot això, arribem al final del nostre anàlisi sobre Henry Giroux, el pensador que ens va ensenyar que l'educació és l'única esperança real que tenim. Si hem de quedar-nos amb una sola idea d'aquest recorregut, és aquesta. Ens obliga a veure que l'escola no és un lloc neutral, sinó el camp de batalla més important per a la democràcia. Ell va ser el professor que va veure la injustícia a les aules, la va convertir en teoria crítica i la va estendre per tota la cultura. Recordar-nos que el perill no està només en la política, sinó en l'apatia i el silenci que el consumisme ens imposa.